Elogis Riera de Caldes. La logística, el conjunt d'activitats relacionades amb la distribució de mercaderies, com el transport o l'emmagatzematge, és una activitat molt important al municipi i al conjunt de la Riera de Caldes. Santa Perpètua té una ubicació geogràfica privilegiada, sí? Perquè estem dins del cinturó industrial de Barcelona o dins del cinturó metropolità, molt a prop de la capital, i amb uns accessos extraordinaris per anar cap a Girona, cap a Tarragona, cap a tot arreu. A mida que creix la importància del comerç mundial i dels mercats exteriors de les empreses, l'activitat logística esdevé més rellevant i per això la gent la considera un eix de desenvolupament estratègic del territori. De hecho, con el Ayuntamiento hemos hecho muchas campañas de nuevos emprendedores donde Luchana ha estado para facilitar a la gente que quiere empezar un negocio que no se meta en gastos innecesarios o gastos fijos y que empiece con nosotros. Que se dedique solamente a vender su producto, que seguramente lo debe conocer bien, y del resto de trazabilidad de lo que es el tema logístico nos ocupamos nosotros. Avui dia es considera que a prop del 20% del producte interior brut de la Riera de Caldes està relacionat amb la logística. Aquest sector aplega un bon nombre d'empreses i treballadors de tot aquest àmbit territorial. Bueno, pues nuestras opciones de futuro han sido el Pla de Santiga, el nuevo aparcamiento y a partir de aquí todos los servicios derivados para el mundo del transporte, como será un lavadero de cisternas alimentarias que queremos que marque un poco un referente a nivel nacional. Un grup d'accions s'ha orientat a donar suport a la millora de la logística tant de les empreses del sector com de les empreses industrials en els seus processos logístics. Yo si fuera un empresario de otro sector, ostras, si tengo un administrativo, una administrativa y encima sabe de esto, ostras, pues la coloco cerca del departamento logístico, pues que sabe lo que está tocando. La mercancía por bulto, por kilo, el volumen, los metros lineales de camión. Un altre grup d'accions s'ha destinat a preveure l'impacte de la futura estació intermodal de mercaderies de la Llagosta sobre l'eix del Mediterrani, que podria arribar a representar 1.300 llocs de treball i prop de 90 milions d'euros de valor afegit al territori. Em consta que des de l'Ajuntament, no només de Santa Perpètua, sinó del que ells denominen Eix de la Riera de Caldes, estan desenvolupant un projecte que en diuen Logis Eix Riera de Caldes. Vull dir que la idea de que sigui el nucli, la intermodal, però tot el que hi haurà al voltant haurà de créixer per força, per potenciar la logística d'aquest projecte. En darrer lloc, s'han identificat necessitats de formació amb perfils professionals relacionats amb la logística i s'ha promogut un nou títol d'FP dual de transport i logística al municipi. Tú con una persona, no, mira, es que yo tengo tal, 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 y estoy formado, aunque no he trabajado, estoy formado en esto. Hostia. O sea, igual que se preocupa, porque lo notamos, ¿no? Que se preocupa por la gente del municipio, de que no se queden en paro, de que tengan trabajo y tal, también se preocupa porque el tejido empresarial pues evolucione para poder... Yo creo que ellos estarían encantados de que Luchana, en vez de tener pues, los trabajadores que tuviera, 5 veces más trabajadores. Ganaríamos todos.